Hola, bon dia a tots. Avui estem ací per fer participar els nostres veïns i veïnes del programa que hem instaurat a l'Ajuntament d'Alcoi, el programa de cita prèvia. Estic ací acompanyada per Jordi Aura, que és el que s'ha encarregat de portar aquest projecte endavant. En primer lloc, voldria agrair-li tota la tasca que han fet des de la seva empresa. Sempre han estat a l'altre costat del telèfon quan m'ha fet falta i gràcies a la seva bona tasca hem pogut portar endavant aquest projecte. Estem molt contents perquè la ciutadania ha assolit molt bé aquest projecte. És més, estem quasi desbordats de tantes cites que hem tingut. Això vol dir que la ciutadania ho ha consolidat ja, i una data significativa són les quasi 7.000 cites online que s'han demanat ja per a demanar qualsevol tipus de tràmit al nostre Ajuntament. Estem molt contents per l'acollida que ha tingut aquest projecte, ja que la vam posar en marxa el dia 29 de juny i fins ara, a escassos 2 mesos, com dic, ja tenim quasi 7.000 cites donades. Sí que és veritat que els departaments que més cites donen són el Padró, el PROP i Recaptació. En el Padró sí que és veritat que estem donant cites per a setembre, però té una explicació molt lògica, i és que, com tots saben, l'Estat va treure una sèrie d'ajudes i subvencions, les quals es poden demanar amb el requisit del certificat d'empadronament. Aquest govern no va deixar que ninguna persona es quede sense aquesta subvenció ni ninguna cosa que puga deixar a la gent sense poder cobrar per a poder viure. Per tant, el que ha fet aquest Ajuntament és destinar una persona únicament per a fer aquest tipus de certificat. Això vol dir que els padrons que no són tan urgents, que no caduquen en el temps o que no tenen una fetge límit marcada, estan sent els que donem per a setembre, estan sent un poquet més tard. Però els altres estem donant-los diàriament. És més, també una xifra significativa d'aquest cas, com és el Padró, hem arribat a donar 69 cites en un dia, sense comptar les telefòniques ni les presencials. Això vol dir que jo crec que estem fent una molt bona tasca. Aquest govern no va deixar a ningú sense cobrar i la cita prèvia està funcionant espectacularment, crec. A més de tot això, dir també que la cita prèvia ha tingut una sèrie de modificacions. És un projecte que va eixir per el Covid, com tots saben, en una situació difícil, i hem anat implementant-la de mesures que el que fan és fer que la ciutadania pugui demanar un tràmit a l'Ajuntament i siga en el temps més àgil possible i el més eficaç possible, intentant que no hi hagi temps d'espera excessius ni risc a l'hora de contagiar-se. Per tot això, gràcies a Jordi i a la seva bona tasca i a la ciutadania que confien en el programa, perquè el que fa és millorar eficaç i eficientment tot el temps dels nostres ciutadans i ciutadanes. Hola, bon dia. Soc Jordi Aura, gerent d'Auresti Consultors, i en primer lloc voldria agrair-li tant a la regidoria de Participació Ciutadana com a Tere haver confiat en els nostres serveis. També voldria agrair als funcionaris de l'Ajuntament, que sense ells no haurem pogut desenvolupar aquesta plataforma de cita prèvia. I sobre el tema de les actualitzacions i les millores que s'han fet a la plataforma, simplement remarcar que s'ha fet una sol·licitud d'accés a cites i la seva anul·lació mitjançant un còdic PIN per a major seguretat de la ciutadania, i després s'ha implementat un buscador de Smart Tags per als serveis prestats dels diferents departaments, per a que sigui molt més fàcil, una ferramenta, una eina molt més fàcil buscar allò que volem els ciutadans. S'està treballant en altres millores, com un quadre de mandos i noves millores, i res, estem molt agraïts a l'Ajuntament.